Bon dia, som la Maril i la Clàudia, alumnes de Xivacs de l'Institut Ramon Berenguer IV de la promoció 2019-2021. I avui som aquí per resoldre alguns dubtes sobre el Batxivac. El Batxivac és un programa d'excel·lència que ofereix a l'alumnat la possibilitat d'obtenir simultàniament el títol de batxiller espanyol i el diplom de baccalaureat francès un cop finalitzats els estudis de batxiller. Cal que compleixin tres requisits, el lingüístic, l'acadèmic i el personal. Pel que fa a lingüístic, cal acreditar, com a mínim, abans de començar, el nivell B1 del marc europeu en francès. I pel que fa a l'acadèmic, cal haver assolit l'ESO amb una bona mitjana en totes les matèries. Pel que fa al perfil personal, cal tenir ganes d'aprendre, estar motivat per treballar a fons durant 2 anys i estar disposat a fer un esforç suplementari per obtenir 2 diplomes en el mateix temps que els companys cursen el batxillerat ordinari. La càrrega lectiva setmanal és de 30 hores. El Batxivac suposa fer un terç de l'horari lectiu del batxillerat en llengua francesa, és a dir, 10 hores, distribuïdes de la manera següent. 3 hores de llengua a primer i segon de batxillerat. 3 hores d'història de França a primer i 2 hores de segon de bat. 2 hores de literatura francesa a primer i 3 hores a segon de bat. Doncs amb una estada obligatòria a França o a un país francòfon durant l'estiu de quart a primer de bat, i o durant l'estiu de primer a segon de batxillerat, d'una durada mínima de 2 setmanes i cada alumne, segons el seu perfil i els seus interessos, opta per l'opció que més li agrada, una estada lingüística, tallers esportius, teatres, participar en algun camp de treball, intercanvi amb una família d'acollida, etc. Validar els estudis de formació multicultural i multilingüe. Afavorir la mobilitat dels joves a nivell europeu permetent un accés de ple dret a qualsevol universitat dels 2 països. Facilitar la inserció professional i la mobilitat dins el món del treball, tot donant a l'alumnat que l'ha cursat el plus del coneixement d'una llengua i cultura que ens són molt properes. La doble titulació batxillerat i baccalaureat s'obté amb la superació de totes les matèries cursades al llarg del batxillerat i amb una prova externa que es desenvolupa tots els anys al mes de març íntegrament en francès i que consisteix en un exercici oral i un descrit de les assignatures de llengua i literatura franceses i un exercici escrit de la història de França i d'Espanya. La realització d'aquesta prova eximeix a l'alumnat de Batxivac a examinar-se de les proves d'accés a la universitat, també conegudes com les PAU, si així ho desitja. També podria examinar-se només a les assignatures de modalitat o fer les PAU de manera sencera. Amb la superació de la prova externa, l'alumnat acredita el nivell de llengua B2 del marc comú europeu de referència per les llengües sense necessitat de realitzar més exàmens. L'alumnat que obté la doble titulació batxillerat-baccalaureat pot accedir tant al sistema universitari espanyol com al francès, fent valdre el títol de batxillerat o el diplom de baccalaureat. Es garanteix així l'accés a la universitat francesa en les mateixes condicions que els estudiants francesos i poden acollir-se a l'oferta i beneficis que ofereix el sistema universitari del país veí. Le Batxivac m'a aidé à renforcer mon autonomie et ma capacité de travail. En outre, j'ai eu l'opportunité de connaître l'histoire et la littérature française et de développer mon français, autant à l'écrit qu'à l'oral. D'ailleurs, je suis partie en France plus concrètement à la région de l'Occitanie, avec une famille d'accueil, ce qui m'a permis de mieux connaître la culture française. En plus, grâce au Batxivac, j'ai pu atteindre tous mes objectifs, ainsi qu'obtenir une bonne note à la sélectivité pour intégrer la licence de management à l'Université Pompeu Fabra de Barcelone. Moi, je peux dire que pendant ce parcours scolaire, j'étais en mesure de mûrir personnellement et académiquement, ainsi que de développer mes capacités de synthèse et de rédaction. Maintenant, après tout l'effort mené à bien, je suis fière de dire que je pars étudier une licence en chimie à Toulouse, à l'université Paul Sabatier. Une nouvelle expérience qui sera sûrement pleine d'aventures et à laquelle j'ai pu accéder grâce au Batxivac. Moltes gràcies per la vostra atenció i esperem que aquest vídeo us hagi ajudat a resoldre alguns dubtes.